desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. Quants cops hem sentit que aprendre un idioma és difícil, requereix sacrifici o disciplina? Oblideu-vos d'aquestes creences. Aprendre una llengua és adquirir nous coneixements i habilitats, obrir-se portes, créixer i realitzar-se personalment. Tot seguit us ho demostrem parlant d'uns quants tòpics i prejudicis que molts hem tingut sobre estudiar idiomes. Per aprendre vocabulari, he d'organitzar-lo en llistes i memoritzar-les? Doncs la veritat és que és preferible treballar les paraules en context, llegint textos, escoltant àudios, fent exercicis o escrivint frases. Tot i així, aprendre llistes de vocabulari et pot ajudar a aprovar un examen o a preparar-te per una situació concreta. Però a vegades m'oblido de les paraules que són poc habituals. Això és normal i no t'hi has de capficar massa. Sempre has de prioritzar el vocabulari que s'utilitza més, abans que una paraula molt específica que t'hagi aparegut en un text. Quan llegeixo en la llengua que estic aprenent, cal que busqui al diccionari totes les paraules que no conegui? De fet, no. També és important adquirir l'habilitat d'endevinar el significat d'algunes paraules pel context. A més, si en busques massa, la lectura podria fer-se una mica pesada. Per això és millor si cerques només les paraules que siguin importants per entendre el text, o senzillament que et cridin l'atenció. Així doncs, et deixaràs influir pels tòpics? Què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta. Els hem elaborat des de la Universitat de Barcelona.